Els professionals insisteixen en una idea clara. Amb un tractament adient es pot augmentar de manera molt considerable l'autonomia de les persones afectades per dany cerebral. Així, en el centre de la Pedrera, a Adènia, compten amb una unitat especialitzada i, segons s'expliquen, en rebre l'alta el 75% dels pacients ho fa amb una dependència lleu o moderada que l'ictus i el dany cerebral es pot rehabilitar i es poden aconseguir millories importants. I jo crec que cada vegada més sí que, sí que n'hi ha una consciència de que, de que podem fer alguna cosa més no? per als malalts. Sobretot doncs perquè potser no t'ha tocat de ple, però quan tu tens un cas en la teva família i coneixes un veí o algú que et diu jo vaig anar i es va quedar bé, doncs tot això un poc contagia, no? A la comunitat valenciana existeixen quatre centres amb una unitat semblant a la de l'Hospital de la Pedrera. En ells és fonamental que l'equip estigui totalment coordinat, incloent neuròlegs, psicòlegs o fisioterapeutes, a més del personal d'infermeria que participa de les diferents teràpies. Els malalts que venen així no és a sol la, el problema funcional que tinga, sinó el més el problema cognitiu, o d'execució, de o, de, o de memòria, o, o de conducta i el, el personal d'infermeria té que saber quines teràpies, que per això ens ajuden els terapeutes ocupacionals, quines teràpies tenen que potenciar en planta, què és el que tenen que fer per a que millore tot això. Però si fonamental és el treball de la unitat de dany cerebral, també ho és la prevenció. En l'Hospital de la Pedrera es realitza una important tasca de difusió que comprèn des de l'impuls d'una associació d'afectats i familiars fins a l'organització d'una fira anual oberta a tota la ciutadania. Nosaltres també tenim que nos a la societat per a donar a conèixer el que fem, i també per a donar l'oportunitat de les persones que que eh, desconeixen quines coses poden incidir en la seva salut en relació al dany cerebral, i concretament a les malalties cervescuals, pues doncs que tinguin alguna informació de primera mà sobre com cuidar-se, inclús a vegades pues, els, fem també les determinacions i podem dir-li mira, tu tens un risc més elevat, eh, ves al metge si no estàs tratant. L'última fira ha coincidit justament el passat cap de setmana amb el Dia Internacional del Dany Cerebral i entre les activitats que s'han dut a terme hi ha hagut proves de salut cardiovascular i cerebral, així com xerrades sobre hàbits saludables.